Unes 300 persones demanaren a Palma mesures contra el canvi climàtic i se sumaren a les mobilitzacions promogudes a tot el món. Els participants repetiren lemes com menys autopistes i més carrils bici o sense límits no hi ha futur. És l'inici d'una setmana de mobilitzacions internacionals que viurà el punt fort divendres que ve, dia 27, a les 12 del migdia. L'STI intersindical ha anunciat que s'hi suma i convoca una vaga general parcial a les Illes Balears de les 11 a les 2 del migdia per facilitar que els treballadors hi puguin participar. Nosotros podemos recoger plástico en la playa o limpiar o hacer alguna cosa pequeñita, pero donde realmente importa és que hi ha decisions polítiques. Els estudiants menorquins es concentraren a la plaça de l'Ajuntament de Maó per expressar la seva preocupació davant l'emergència climàtica que pateix el planeta. Les principals ciutats espanyoles també es volcaren en diferents actes per conscienciar que l'increment de la freqüència de fenòmens meteorològics extrems pot tenir efectes letals. Inacció política i és contra el que estem lluitant i el que volem. Volem mesures justes, concretes i viables. Al final ens va afectar a tots, és algo que se puede evitar que si se toman medidas a tiempo. Les manifestacions, però, han fet la volta al món. Ciutadans de Melbourne, Nairobi, Manila o París han sortit al carrer per pressionar els governs i demanar accions immediates contra l'escalfament global i el desglaç, una de les conseqüències que poden posar fi a la vida a la Terra. Entre la convocatòria d'ahir i la de divendres que ve, dilluns, se celebrarà a Nova York la cimera d'acció climàtica de les Nacions Unides.